sello en el papel, ¿vale? Con la fecha de hoy. Claro, pues me lo van a entregar. Nerviosos o lo que sea, os cogéis a otro o hacéis alguna señal como que estáis nerviosos. Está Delfina, que también da mucho apoyo, están ellos también, que también, ¿vale? O sea, que sobre todo mucha calma, ¿vale? Som-hi, Vinga. anem. Endavant. Vinga, expliqueu-nos una mica com ha anat. Bé, doncs en principi m'ha entrat, hem demanat pel director de l'oficina, el director en aquests moments no hi era i bueno, ens han ofert de parlar amb el subdirector. Llavors, doncs, bueno, el subdirector no tenia clar exactament quina era la funció que havia de fer, ha sortit de l'oficina després de fer-nos esperar una estoneta i llavors doncs, bueno, li he explicat què és el que veníem a fer, que únicament veníem a entregar la carta de sol·licitud de dació en pagament de tres afectats que tenen l'oficina d'Ibercaja d'aquí de Tàrrega i que, bueno, pues, que no podia agafar cap paper i que primer havia de fer unes consultes. A partir d'aquí ens ha deixat esperant una altra llargueta estona i al final m'han cridat a mi sola per entrar dins i llavors jo els he dit que, bueno, que la qüestió era dels afectats, que no era meua sola, no? I bueno, llavors ha començat a intentar increpar els afectats estant ell i jo sols, dient que, clar, que tots treballen, que no poden acceptar la carta, que tenen ingressos i que evidentment no ho acceptaran. Doncs hem insistit que jo, sense estar els afectats a davant, jo no parlaria de cap afectat, llavors he pensat que els diners no es poden gastar en d'altres coses, que si tenen ingressos és que poden pagar i ja he insistit una altra vegada que sense estar els afectats davant no es podia ni entrar en via de negociació ni en via de parlar de cap d'ells. Llavors m'ha fet sortir una altra vegada fora, els he transmès el que ha passat dins de l'oficina com a afectats que són i bueno, finalment ha hagut de fer una altra gestió mitjançant el telèfon fins que al final se li ha tornat a dir que l'únic que havia de fer era acceptar la carta, ficar el sello i tramitar endavant una sol·licitud de dació en pagament i que si no la volen acceptar que busquin la forma de negociar. I a partir d'aquí, pues, bueno, una mica de regañadientes, finalment, després de una estona dins esperant, pues, finalment ens ha acceptat a ficar el sello i donar-los endavant tot el procés de sol·licitud de dació en pagament per les tres famílies que estan afectades per aquesta entitat aquí a Tàrrega. Sí, lamentablement és l'entitat que avui en dia té més casos. A data d'avui tenim aquestes tres famílies que hem vingut avui a presentar la dació en pagament i que bueno, ha sigut un acte conjunt perquè bueno, vam intentar començar una via de negociació amb un dels afectats que ens va arribar, ens va dir que no tenien gent afectada, que ells no tenien problemes amb el tema de les hipoteques i bueno, doncs, que van veure que van començar a créixer els casos d'Ibercaja i que realment en l'entitat que avui en dia aquí a Tàrrega dins de la plataforma tenen més afectats, doncs van dir que fem una acció conjunta i anem tots junts a presentar la dació en pagament. Bueno, jo, diguéssim, aquest és el procés encara no el tinc en marxa, però jo aquest mes ja començo a cobrar la carta del paro i em queda 600 euros net i bueno, vaja, no em puc afrontar els pagos de l'hipoteca. Que fins ara havia trobat per un familiar i bueno, s'ha acabat l'acció laboral i tot i vaja. Allà vaig sentir-me acollit, vam mirar el meu cas i